El passat divendres 17 de gener es va inaugurar el segon cicle de conferències sobre economia al Tecnocampus, que tindrà fi el 22 de maig amb la col·laboració d'Antoni Soy. Aquest cicle, com l'any anterior, és una iniciativa d'un dels centres del parc, més concretament de l'Escola Universitària del Maresme, que aprofita aquesta proposta per obrir les seves portes a tots aquells interessats en els continguts de les xerrades. Com la passada edició enguany, el cicle comptarà amb la participació de diversos economistes i experts en el sector. Alguns dels conferenciants seran Carles Manera, Joan Major o Oriol Amat.